Gérete, soc Santi Carbonell, professor de grec de l'IES Cotes Baixes, d'Alcoi. En este vídeo anem a repassar el paràgraf 25 del primer capítol del llibre segon de les Helèniques de Xenofont, que comença d'aquesta manera. Alcibiadis de Catidon ecton tijón, tus men Acineus, enellalo ormuntas, que pros udemia poli, ta vepitidia existu metiontas, pende quedeca stadius apo ton neon, tus de polemius en limene, que pros poli ejontas panta, uc en calo efi aftus ormin, ala methormise is siston parini pros te limena que pros polin. El primer en el que ens fixem en este text és amb la partícula postpositiva de, que ens indica que hi ha una transició o un canvi de subjecte i acció d'allò que s'ha dit abans. Concretament, en el passatge, en el paràgraf 24, ens diu Xenofont que Lisandre ordena seguir de prop les naus dels atenesos, un seguiment que dura 4 dies. Concertant amb el subjecte Alcibiades, localitzem dos verbs en tercera persona del singular al final del text. Efi, que és imperfecte o també pot ser aorist del verb fimí, i parini, imperfecte del verb compost pareneo. La coma de l'edició en aquest lloc ens pot ajudar a veure on comença el predicat. Aquestes dues oracions estan connectades amb dos nexos. El nexe u, negatiu, literal, juntament amb el verb uc efi, seria no deia, nosaltres però traduirem una miqueta més lliure, deia que no, i l'adversatiu alà, ans, al contrari, però. Estos són els complements del primer verb. Tenim un primer complement directe, un mot en acusatiu, es tracta d'un pronom anafòric, que fa referència a algú que ja ha estat esmentat en el text abans, en aquest cas es tracta dels atenesos, com veurem després. Aquest acusatiu fa de subjecte lògic d'un segon complement directe del verb, en aquest cas un infinitiu. Tenim, per tant, una construcció d'acusatiu més infinitiu, encara que bé, també es pot analitzar com a subordinada d'infinitiu. A nivell morfològic, cal comentar que ormin és infinitiu de present del verb contracte Romeo, estar ancorat, verb que trobem al text una miqueta més dalt, amb una altra forma no personal, un participi de present actiu en cas acusatiu, ormuntas. Resta el complement circumstancial de lloc, en el qual cal sobreentendre un nucli, com ara, per exemple, topos. Pel que fa als complements del segon verb, de parini, tenim un infinitiu, que funciona també com a complement directe, en aquest cas és un infinitiu d'aorist del verb methormizo, infinitiu que porta els seus complements circumstancials. Un amb la preposició is, indicant punt d'arribada fins a, i l'altre amb la preposició pros, que indica sentit de la direcció, cap a. Si tornem ara al començament del text i analitzem el sintagma nominal, veiem un participi nominatiu, catidon, nominatiu masculí singular, concertant amb el subjecte que fa d'aposició. És un participi, per tant, apositiu. És un participi del verb cazoró, cazorao. Xenofont ens precisa des de quin lloc Alcibiades estava observant la situació, és a dir, des de les muralles. El que ve a continuació és la descripció d'allò que havia estat observant Alcibiades. Contempla dos escenaris, a sobre marcat per les partícules men, de, d'una banda, d'altra. D'una banda veu els atenesos i d'altra els enemics, és a dir, els espartans.
Per expressar què feien cada bàndol, cadascun d'ells, empra participis en funció predicativa, són participis predicatius. Concertant amb tus acineus tenim ormuntas, els atenesos estaven ancorats a la platja, lluny de qualsevol ciutat, on es suposen que devien anar a buscar provisions en algun moment, i metiontas, que és participi del verb metimi. Es tracta d'un verb transitiu que porta com a complement directe el neutre plural ta epitidia. El de que tenim intercalat ací serveix de nexe entre els dos participis. Les naus ateneses estaven a uns 15 estadis de Sestos, aproximadament 3 quilòmetres, si tenim en compte que un estadi són 600 peus i que cada peu no arriba al mig quilòmetre. Pel contrari, els enemics ho tenien tot, perquè estaven al port de Sestos, prop de la ciutadela. Fixem-nos ara en els complements circumstancials. La majoria són sintagmes preposicionals. Amb la preposició ec, acompanyada sempre de genitiu, indicant punt concret des d'on es fa alguna cosa, tenim ecton tihon i existu. Amb genitiu, expressant separació o distància, tenim apoton neon. Amb datiu, tenim 4 complements, en el llaló, pros udemia poli, en limeni pros poli, i finalment amb acusatiu tenim els sintagmes que ja hem comentat, is siston, pros limena, pros polin. És interessant així veure la diferència del pros amb acusatiu i el pros amb datiu. Tenim un darrer complement circumstancial expressat amb acusatiu sense preposició que indica extensió espacial, pentequedeca stadius. Una possible traducció d'aquest fragment seria la següent. Alcibíades, en haver vist des de les muralles que els atenesos fondejaven a la platja prop de cap ciutat i que anaven a buscar les provisions des de Sestos a 15 estadis de les naus, mentre els enemics estaven al port i ho tenien tot al costat d'una ciutat, va dir que no estaven fondejats en bon lloc i els exhortava, els animava a canviar el lloc d'ancoratge a Sestos prop d'un port i una ciutat. A nivell cultural, els elements interessants que caldria tindre en compte a l'hora de fer un comentari d'aquest passatge són, en primer lloc, Alcibíades. Cal conèixer aquest personatge, un personatge curiós, controvertit, decisiu, important, sobretot en la segona meitat de la guerra del Peloponès. Fou estrateg, però a banda també important orador. Com dic, és un personatge controvertit perquè pren decisions una miqueta controvertides, no sempre favorables a la pròpia ciutat d'Atenes. Pel que fa a la localització, cal veure la importància de la ciutat de Sestos, una ciutat important dins de la península del Quersonès. És un pas de trànsit crucial d'Europa a Àsia, de mercancies de la Mediterrània fins al Mar Negre. És coneguda perquè en època de les guerres mèdiques Xerxes, el rei persa Xerxes, va construir així un pont per creuar l'Hel·lespont i iniciar així per terra també l'atac sobre l'Hèlade. Ja durant la guerra del Peloponès va romandre a mans d'Atenes fins la batalla decisiva final, la derrota de Gospòtams, en la qual ja va passar a mans dels espartans. En aquest indret, Alexandre el Gran va reunir el seu gran exèrcit per començar la seva marxa cap a Orient, cap a Àsia. Va entrar en decliu, suposem, durant l'època de dominació romana i en època medieval va conèixer diversos dominadors
primerament dels bizantins va passar al control dels francs, fins que a meitat del segle XIV va ser ocupada pels otomans. El fragment que us he comentat forma part d'una selecció de 40 fragments, entre cometes, fàcils, que teniu disponible al meu blog. Trobareu dues versions, una amb traduccions en valencià a càrrec del company Manolo Garrido i l'altra en castellà que va fer Álvaro Hortolà. Molts ànims a tots, xiquets.